després de l'apassionat debat al que hem assistit i que demostra això, que quan la societat ve a la universitat i la universitat planteja qüestions que estan a fora, doncs hi ha xispes d'intel·lectuals, no? I això és molt bo. Per tant, ja, com que la majoria éreu aquí en l'anterior debat, deixem de banda qüestions generals i anem de seguida. Si abans hem fet un recorregut cronològic des de la història, des d'ara alguns altres col·legues de la Facultat d'Humanitats farem una cosa més temàtica, des de, diguéssim, un concepte més general de cultura. Ens acompanyen avui 15 minuts, si voleu que després hi hagi una mica de debat. Ens acompanyen tres ponents. El tercer el tenim apropant-se cap aquí i arribarà d'aquí uns moments, que és el professor Jaume Casals. El primer tema que agafarem és el de l'ús social del català i el presentarà el professor Josep Maria Castellà, que té moltes qualificacions per parlar d'aquesta qüestió, algunes més enllà de la seva pròpia recerca. I voldria citar, per exemple, que ella va treballar durant una època a la Direcció General de Política Lingüística, aquella època quan el Constitucional feia lectures més, no, més generoses de les coses, suposo, amb l'Aina Moll, i és un home que va ser actiu en aquelles campanyes que els que tenen una edat recorden vivament, com els de la norma o dels cursos digui-digui. Per tant, té informació d'insider sobre aquestes qüestions. Josep Maria Castellà, quan vulguis. Moltes gràcies, Miquel. Bé, els que em coneixeu ja com a professor sabeu que en 15 minuts jo gairebé sóc capaç de dir només bona tarda i gairebé res més. Però faré un gran esforç, m'ho he preparat molt bé per fer una síntesi de les coses que us vull dir. Aviam, parlar sobre la llengua i, en definitiva, sobre el futur de la llengua, repassaré una mica l'estat actual, parlar sobre el futur, és una cosa molt arriscada, és en part fer prospectiva, i en matèria de llengua té la dificultat especial que tens sempre aquell dubte de dir-li, aviam, en el malalt li has de dir el mal que té, o val més donar-li el medicament i no dir-li perquè estigui animat i així faci més bona vida. I aleshores, jo sóc dels que crec en la primera opció. El malalt, per anar bé, l'has d'informar bé del mal que té. En síntesi, podríem dir que el que han exposat els anteriors ponents, aquesta llarga història de centralisme espanyol, ha fet en part bé la seva feina. Del tot no, perquè estem parlant català encara en aquest acte, però ha fet en part bé la seva feina, perquè la situació del català, continuant amb el símil clínic, és la de allò que diuen estable dins de la gravetat. Estable a Catalunya. Al País Valencià, estable no. Al País Valencià, cap avall. Per donar-vos ja les tres idees fonamentals que us transmetré respecte d'aquest futur, d'aquest possible estat propi, tres evidències. L'estat propi afavoriria l'ús del català, afavoriria el manteniment del català, és una obvietat. No hauríem de dependre d'un altre govern per decidir què es fa en l'educació o en altres àmbits de la societat. Segona, més important que aquesta, l'estat propi no és determinant per assegurar el futur d'una llengua. És un element molt important, però no és determinant. Hi ha altres factors que comentaré que poden pesar més. És a dir, podria donar-se la situació que els nets o els besnets de la independència fossin els que abandonessin el català, o no. Però depèn de factors que no són estrictament la independència o l'estat propi. I també voldria dir que, a
amb la tendència actual i més amb la involució que té el nacionalisme espanyol en aquests darrers anys, però que ja hem vist que és una constant, de fet, de tres segles, sense estat propi o sense un poder català en una confederació espanyola, però diguem, sense el que, no vull semblar de Convergència, però sense el que en diuen instruments d'estat propi, és difícil que el català pugui sobreviure. No és impossible, tampoc. Però... Benvingut. Benvingut. Us deia que sense instruments d'estat propi és difícil que la llengua pugui sobreviure a mitjà termini. A curt termini no hi ha cap dubte que té prou potència. Bé, aviam, de quines maneres mor una llengua? Per genocidi, això ja no es porta o no es porta tant, no fa tant, un alt dirigent xinès deia, diu, ja no ens cal envair un país si podem comprar-lo. Aleshores, de moment podem estar tranquils que no desapareixerem per genocidi. Per evolució, que és l'òbvia, el llatí s'acaba i dona lloc a les llengües romàniques. Després venen dues possibilitats que aquestes ja ens afecten. Hi ha la criollització, és una llengua que desapareix perquè es barreja amb una altra i dona lloc a una llengua nova. Estaríem parlant del catanyol. Alerta, el catanyol no és només el català que mal parlen alguns conciutadans nostres. El catanyol, en part, també és el que estic parlant jo en aquest moment. Perquè si el comparéssim, si comparem el meu català amb un català del segle XVII o del segle XVI o del segle XV, l'observació seria que el català a Espanya s'ha anat aproximant al castellà, igual que el català a Catalunya Nord s'ha anat aproximant al francès i el minúscul català a Itàlia s'ha anat aproximant a l'italià. Per tant, aquesta tendència a la criollització ja és un fenomen que s'ha donat, ja és un fet que ja ha anat ocorrent i que només hauria d'acabar-se de produir. Bé, el quart sistema per morir una llengua, que és el que més comentaré i més ens afecta, és el de la substitució lingüística. És a dir, en un territori s'hi parla una llengua i al cap de 200 anys, de 300 anys, se n'hi parla una altra i la primera s'ha abandonat o pràcticament s'ha abandonat. Aquest procés de substitució, en el cas del català, és un procés que es troba en una fase avançada, no en una fase total ni en una fase terminal, com a vegades es diu, sinó en una fase avançada. Un procés de substitució té dos punts d'inflexió bàsics. Un primer punt d'inflexió és el moment en què tota la població que parla una llengua és també bilingüe en una altra llengua. És a dir, quan no queda cap monolingüe en aquella llengua. El fet de no quedar cap monolingüe implica que aquella llengua tingui un cert caràcter accessori, perquè tothom es pot entendre en l'altra llengua, que a més normalment és parlada per individus monolingües, que no coneixen la primera, que va quedant abandonada. Aquest procés de bilingüització, en el cas del català, s'ha produït totalment, completament. És a dir, no queda en aquest moment cap individu en el món que sigui monolingüe catalanoparlant i en canvi tenim bilingües català-espanyol, alguns català-francès i alguns català-italià. Esclar que estem parlant de bilingüisme en un sentit molt ple del domini de totes dues llengües, és a dir, un català és bilingüe en un sentit diferent que un senyor de Madrid que sap parlar anglès i el parla a vegades és bilingüe. Estem parlant d'un bilingüisme quotidià, d'un bilingüisme incorporat a la vida diària. Aquella frase que diu, que quan la llegeixo al diari sempre em fa gràcia, perquè el castellano sempre fue una lengua de Catalunya. La paraula sempre, en l'àmbit acadèmic, l'hauríem de pronunciar mai, o gairebé mai, però és molt delicada. En realitat, és ben cert
que el castellà comença a ser conegut per les classes cultes i per les classes per la classe alta, per les classes de poder a Catalunya i al País Valencià i a les Illes, des del segle XII, XIII, completament a partir dels Trastàmara i de la Unió Dinàstica, però aquest coneixement del castellà és un coneixement utilitari, és a dir, són persones que van a negociar en castellà a la cort del rei i després tornen a casa i parlen en català. És a dir, són catalanoparlants que tenen aquest coneixement del castellà com una cosa circumstancial. I el que és més important és que el poble, el gruix de la població, la classe mitjana, encara que sigui impropi parlar de classe mitjana en el segle XV, però m'enteneu, i la classe baixa, no coneixen el castellà. El van coneixent progressivament més al segle XVIII, al segle XIX, al segle XX seguim tenint monolingües catalanoparlants. Jo he conegut persones que quan jo ja hi parlava en els anys 70 ja eren bilingües, però en els anys 50 i 40 havien estat monolingües. És a dir, el segle de la gran transformació en la situació lingüística de Catalunya és el segle XX. Entre 1900 i l'any 2000 es produeixen els grans canvis en la composició sociolingüística del país. Aquests grans canvis són, com he dit ja, la bilingüització, és a dir, tota la població catalanoparlant aprèn el castellà, l'aprèn perquè l'alfabetització es generalitza i l'aprèn perquè apareixen uns mitjans de comunicació de masses que, com que apareixen en èpoques de prohibició del català, apareixen únicament en llengua castellana o en llengua francesa. Tota la població es bilingüitza. Ja us he dit que la bilingüització és el primer punt d'inflexió. Hi ha un segon punt d'inflexió, i definitiu, que és la pèrdua de transmissió intergeneracional. És a dir, quan una llengua està en un estadi recessiu, ja s'ha bilingüitzat, i és una llengua que els parlants no volen prou, els parlants han perdut l'autoestima, no hi veuen utilitat, no hi veuen projecció social, d'una manera moltes vegades espontània, sense que ho decideixin en cap assemblea ni en cap reunió, i sense que ho hagi de dir cap llei, perquè normalment les lleis ho diuen des de fa 300 anys, però no havien tingut efecte fins aleshores, tota una generació de pares decideix canviar la llengua que parla els fills. Aquest fenomen, que acaba sent gairebé voluntari, s'ha produït ja amb la llengua catalana a dos territoris. A la Catalunya Nord, en els anys 50 del segle XX, la immensa majoria de pares van passar a parlar francès als fills. No comentaré ara els perquès ni els detalls, perquè he de mirar de ser fidel als 15 minuts. I hi ha un altre sector en què això ocorre als anys 60, que és a la ciutat d'Alacant i a tota la costa de la província d'Alacant. Actualment, a la ciutat d'Alacant i als pobles de la costa s'ensenya el català pràcticament com una llengua estrangera. És per als nois que van a classe, diuen, ja a mi que m'aguantes, no? Perquè allò no els interessa gaire, ni l'usen mai fora de classe, ni el troben útil per a res. Aquesta transmissió intergeneracional, en canvi, a Catalunya i a les Illes Balears, però encara més a Catalunya, és molt sòlida. És el nostre punt fort. És a dir, els catalanoparlants a Catalunya no hem perdut el desig, la voluntat de parlar en català amb els nostres fills. I fins i tot hem aconseguit que part dels nouvinguts s'hi hagin apuntat. De manera que en els anys 2000, ara m'equivocaré, no sé si és 1995-2000, fins al 2008, es calcula que ben bé 150.000 persones que parlaven en castellà quan eren petits amb els seus pares han parlat en català amb els fills. És a dir, el català té una capacitat enorme d'integració, etc., que s'ha comentat moltes vegades. Però, malgrat aquesta solidesa del català en la transmissió intergeneracional, clar, hi ha hagut un altre factor fonamental que no és causat per la feblesa política de Catalunya, sinó
per la feblesa demogràfica de Catalunya des de fa dos segles. Catalunya, pel seu creixement econòmic, ha necessitat grans migracions. I aquestes migracions han estat tan massives, ho explicava fa poc amb uns nord-americans, i els deia, aviam, vosaltres imagineu-vos si ara sou 300 milions de nord-americans, que en 10 anys arribessin als Estats Units 150 milions d'habitants d'un estat que fos el mateix que el vostre, parlant tots la mateixa llengua. La transformació de la societat, almenys la transformació lingüística, és inevitable. L'impacte per força ha de ser molt gran. Clar, la situació aleshores quina ha estat? A l'any 1900 no tenim censos lingüístics, però per les poques migracions de fora de Catalunya que hi ha vingut fins al moment, podem calcular que un 90, 95, 98% de la població parlava català a casa, és a dir, tenia el català com a llengua pròpia, encara que molts sabien parlar el castellà perquè el parlaven al carrer o el llegien, etc. Molts, no tots. En canvi, el 1980, el 50% de la població declara que parla català a casa i l'altre 50% declara que parla castellà a casa. El 1980 el català ha passat a ser la llengua pròpia de la meitat de la població, encara que molts d'aquests que diuen que parlen castellà a casa saben parlar el català, igual que tots els que saben parlar català saben parlar castellà. Entre 1980 i l'any 2008 encara es produeix una nova migració. És la darrera migració, la que ha fet que Catalunya passi dels 6 milions a 7,5. Aquesta migració ha tornat a canviar la composició sociolingüística del país. En l'actualitat a Catalunya hi ha entre un 35 i un 40% de la població que declara que parla el català a casa o que sent el català com a llengua pròpia. Hi ha un 50% de la població que diu el mateix de la llengua castellana i hi ha un 10, un 12% de la població que parla a casa altres llengües. Pot ser l'àrab, l'amazic, l'ucranià o el gambià o el que sigui. Ergo, en aquest moment la llengua catalana, pel que fa a ús familiar, hi ha moltes maneres de comptar-ho això, pel que fa a ús familiar, és minoritària a Catalunya. I aquest és el fet en què ens trobem. I això és el que jo trobo que li he de dir al malalt. I altres sociolingüistes, col·legues, diuen, home, això potser no ho hauríem de dir, perquè recordo que Miquel Estrubol sempre deia no animaràs mai algú a comprar bitllets d'una companyia aèria si dius som una companyia petita que anem malament i que cada vegada més perdem viatgers, no? Per tant, hauríem d'animar la gent d'una altra manera, però esclar, jo sóc acadèmic i a més en aquest moment estic parlant a la universitat i trobo que he de dir les coses com són o com crec que són. Aviam, a partir d'aquesta situació, que és la situació actual, què podem plantejar, com vaig? Em queden 5 minuts? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens queden 3 minuts màxim. Com es planteja el futur? Aviam, a favor de pensar arguments que ens indiquen que el català és una llengua que es pot mantenir i que pot continuar el seu camí. La gran empenta identitària. Els catalans parlem, els catalanoparlants parlem el català als fills i els catalanoparlants posem el català a tot arreu. Fem una pàgina web i la fem en català i la fem en castellà i la fem en anglès encara que surti més car. Som un país, malgrat la crisi, malgrat etc., som un país del grup de països rics del món amb una potència econòmica. Això ens permet fer cultura en català, promoure la llengua, fer la pàgina web també en català, però sobretot ens dona autoestima, ens dona confiança, ens dona creença en nosaltres mateixos per defensar les nostres coses. Factors en contra. El primer,
aquest mateix poder econòmic. Com més bé econòmicament vagi aquest país, inevitablement més migracions hi haurà cap a aquest país. A no ser que decidim tenir molts fills, que és el que deia Jordi Pujol i tothom se n'enreia. Fins que al cap de 5 anys ho va dir en Mitterrand i van dir ho ha dit l'emperador Mitterrand i aleshores estava ben dit. O tenim més fills, sobretot si això queda gravat, que ningú agafi només aquest fragment perquè diran que estic convidant a la reproducció, o si no arribarà la migració, i la migració, com sabeu, no s'atura de cap manera, no s'hi poden posar fronteres a la migració, perquè encara que les posis, la migració arriba. Per tant, aquest poder econòmic també és una feblesa que tenim al mateix temps. I l'altra feblesa que tenim és la gran globalització del món actual. Durant segles, durant mil·lennis, una llengua podia ser parlada per 10.000 habitants en un poble d'unes muntanyes i fer la seva vida perfectament. Actualment, una llengua de 8, 9, 10 milions de parlants, en el context mundial, és una llengua petita. Una llengua amb més dificultats, òbviament, que una que en tingui 100 o que en tingui 400. Per acabar ja, ho prometo, quina hauria de ser la política lingüística en un estat català? Que això suposo que és el que pot motivar més a la discussió posterior. Aquí ja no sóc un acadèmic, explico la meva posició política. Òbviament el català ha de ser llengua oficial. No vedem, no? Llengua oficial i especialment promoguda. En segon lloc, jo sóc dels que crec que el castellà ha de ser llengua oficial. Potser això no beneficia tant, no ho sé, el futur del català, però és que escolta, hi ha una evidència. Si un dia en un referèndum el 51% de la població votés sí a la independència, voldria dir que hi hauria hagut un 10, un 15 o un 20% de població que parla castellà a casa que hauria votat a favor d'aquesta independència. Aleshores algú pot dir, és igual i el català i la nació i la pàtria. I... Vaja, jo no sóc d'aquests, jo penso que en un futur estat català haurem d'estar vigilants al respecte dels drets humans. No, només faltaria. I aleshores potser haurem de triar en algun moment entre la pàtria feta d'una manera o la pàtria feta d'una altra. I per acabar, aquest estat català hauria de fer una gran promoció d'una llengua que fos la llengua mundial del moment. En aquest moment és l'anglès, que si fos l'esperanto seria una cosa molt més justa, però això és fer volar coloms, i que potser un dia és el xinès o un altre, i aquesta altra llengua hauria de ser altament promoguda per aquest estat. És possible que en aquest estat català, però això depèn de molts factors i s'haurà de decidir amb el temps, és possible que el catalanisme hagués d'acabar acceptant que la llengua no fos l'eix de la nacionalitat. En aquest moment i durant molts anys, el català ha estat el puntal probablement del catalanisme. I és possible que amb la composició social que té el país, per ser un únic país, no un país dividit, haguéssim d'entendre que la llengua és un factor important, però que no pot ser el central, l'essencial. Moltes gràcies, professor Castellà. Sí. Com que no estem en el lloc adequat ni en les circumstàncies més favorables per començar a fer fills, proposo que seguim el debat, que et sembla. I passem ara, ens mirem un moment les relacions entre o la situació entre Catalunya i Espanya amb la mirada des del món editorial, que és el que ens proposa el professor Aparicio, professor de literatura hispànica i literatura comparada a la nostra facultat, i especialment... Això ressona, no? O no? Ressona, sí. I és especialment qualificat per discutir aquestes qüestions perquè dirigeix un màster d'edició a l'IDEC, perquè és crític de Babel i El País, de llibres, i perquè ha estat director literari i agent de l'agència literària de la senyora Balcells,
i per tant ha de tenir per força perspectiva sobre la qüestió. Javier. Sí. Bueno, Miquel, doncs moltes gràcies, bona tarda. Jo em sap molt de greu, però hauré de parlar necessàriament molt més de números que de lletres, tot i la presentació que ha fet el meu company, Miquel Berga. Bueno, jo he, no sé, suposo que em queden 3 minuts, però dedicaré el primer dels 3 minuts que em queden a parlar de números, perquè veieu una mica quina és la situació i jutgeu vosaltres mateixos, que jo crec que és una mica del que es tracta aquí. La segona, el segon minut el dedicaré a quin és l'estat de la qüestió respecte a la polèmica de les famosíssimes i cada vegada més traduïdes declaracions de José Manuel Lara respecte a la possibilitat de que marxin totes les seves editorials de Catalunya, i dedicaré uns segons, com ha fet el meu company i també amic Josep Maria, a dir quin és una mica el meu parer tècnic sobre aquesta qüestió. Per tant, lamento molt haver de parlar de números en una sessió de lletres, però la indústria, com el seu propi nom indica, depèn més de les fiscalitats i dels números que no pas de les ideologies. De fet, bueno, li deia a un company a l'entrar que la primera cosa que hauríem d'acceptar, encara que sigui de vegades miserable i una mica trist, bueno, tothom sap que les empreses no tenen ideologia i que els diners menys encara, per tant, no crec que a un empresari se li hagin de demanar fidelitats més enllà de les fidelitats del compte de resultats o de la facturació, i una mica per aquí van les qüestions. El tema des del punt de vista de la indústria del llibre i per tant de la indústria d'una de les fonts fonamentals de transmissió de la cultura comença amb una paradoxa, i la paradoxa és que el vell mig de la indústria mundial en llengua espanyola està a la ciutat de Barcelona. És a dir, que comencem amb un problema greu, i és que ara he portat xifres molt fresques de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya i del Gremi d'Editors de Catalunya. El problema-solució que tenim és que si d'un dia per l'altre desapareixen els grans grups editorials mundials en castellà, que llevat d'un estan tots a Barcelona, el castellà tindria un problema de transmissió de la seva pròpia cultura. I per això escoltava molt d'interès el que ens deia el Josep Maria, perquè va realment molt, molt vinculat una cosa amb l'altra. No? En aquests moments la situació que tenim és que perquè us feu una idea, el 85% dels llibres que surten a l'Estat són en castellà i el 15% són en català. Això és us pot semblar una diferència molt gran, però en realitat el 15% vol dir que el desenvolupament històric i social de la llengua catalana està reflectit en xifres, és a dir, que el 15% és molt, encara que sigui molt poc. Per tant, estem parlant d'uns 12.000 llibres l'any en català i uns 85.000 en castellà. És a dir, que déu-n'hi-do. La segona xifra rellevant, això són xifres de l'any 2011 publicades a la web oficial de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya, és a dir, que són xifres absolutament oficials, són les que el gremi dona. La segona qüestió és el nombre de llibres que cada any, vaig rapidíssimament, es publiquen i es donen d'alta l'únic registre vàlid per les estadístiques, que és l'ISBN, que diu que a Catalunya anualment s'editen i es fan públics les dades d'edició l'any 2011, 35.685 llibres, i a la Comunitat de Madrid, que és l'altre gran centre de difusió de la cultura escrita, 39.423. És a dir que, bueno, si no som catedràtics d'estadística, podríem dir que entre Madrid i Barcelona pràcticament s'estan movent les xifres, el 95% de les xifres de tot l'Estat. Això vol dir que Madrid i Barcelona tenen una competitivitat molt gran. Aquí hi ha un factor molt important, i és que a les xifres de Madrid s'han d'afegir les xifres de les edicions oficials. És a dir, que el Ministeri de Defensa, encara que us sembli increïble, pot arribar a treure pels vols dels 2.000 registres d'ISBN a l'any, 2.000 l'any, i això ho multipliqueu per tots els, bueno, diputacions, ajuntaments, però sobretot els ministeris. Si traiem les xifres de llibres publicats per ens oficials de les xifres totals, la cosa fa una davallada terrible en detriment, diguem, de les xifres madrilenyes, i arribaríem a pràcticament un 60-40. És a dir, que del 100% dels llibres, el 60% serien produïts a Catalunya i el 40% en castellà i el 40% fora. Això és una situació, dic, paradoxal, però en realitat molt potent que tenim en aquests moments. No? Una altra dada important és que el capital privat de les empreses editorials està dividit, això també pot ser un corol·lari del que deia abans,
està dividit encara de manera més evident, és a dir, que les grans empreses privades estan pràcticament totes a Catalunya en una ràtio de 4-1. Això vol dir que la iniciativa privada, que és molt important, perquè això vol dir que són les empreses que decideixen què és el que finalment llegim, que no siguin llibres oficials d'estadístiques o de resums o de memòries oficials, està pràcticament tot a Barcelona. Una dada subsidiària de la que acaba de donar, hi ha 5 grans grups editorials en el món, en llengua castellana, de capital absolutament privat. Hi ha 2 a Madrid i hi ha 4 a Barcelona. És a dir, que el que he dit al principi, que és la gran paradoxa, està constantment reflectit en els números, no? És a dir, Barcelona és la gran capital mundial, ho mirem com ho mirem, des de fa pràcticament uns 40 anys, és la gran capital mundial de l'edició en castellà. I això és així, i això té unes conseqüències, diguem, de política cultural molt evidents. Una qüestió que a mi m'interessa especialment és el nombre d'empreses que van naixent, és a dir, els emprenedors, diguem, del món del llibre, neixen amb raó de 5-1 a favor de Catalunya. És a dir, que el teixit dels empresaris que entren novament al mercat és clarament també una iniciativa catalana i no pas una iniciativa de Madrid. Dic Madrid i Barcelona no per una qüestió que tingui a veure amb el títol del nostre debat, sinó senzillament perquè en tercer lloc va Castilla-La Mancha, en quart lloc va València i en cinquè lloc molt endarrerit va Galícia, i les xifres del País Basc són pràcticament nul·les. És a dir, que en realitat ja us he dit abans que hi ha un 10% que es reparteix la resta de l'estat i tot és Madrid i Barcelona. Una altra qüestió, l'edició electrònica, que diuen alguns que és el futur, però en realitat és el present i el futur, perquè en aquests moments la indústria encara està, diguem, fortament posicionada en el llibre tradicional, també té com a resultat unes xifres favorables al món editorial en català en contra del món editorial de la capital. Això és degut a una sèrie de possibilitats tecnològiques que permeten, i jurídiques també, que permeten que els llibres, diguem, amb copyright i amb ISBN d'aquí puguin ser comercialitzats fora. Com el capital privat és clarament majoritàriament català i no pas de Madrid, doncs necessàriament, diguem, la part d'inversió de futur en noves tecnologies de transmissió de la cultura a través de llibres digitals també és favorable a les xifres, a les estadístiques catalanes, no? Si tenim en compte que el món editorial i el món de la transmissió de la cultura es podria dividir en 2, la producció del llibre i la distribució per un costat, i per un altre, diguem, el que podríem dir indústries del copyright, és a dir, les grans empreses, ara que el Miquel deia, recordava els meus anys de directiu de Carrer Malcells, bueno, del món, és a dir, en xifres internacionals de llengua espanyola, en aquests moments estem en 95% dels copyrights d'autors que produeixen l'estat espanyol i en llengua castellana està a Catalunya, està a Barcelona. És a dir, que el poder per transmetre, per cedir els drets d'autor està a raó de 95% Barcelona, 5% Madrid. Això vol dir, però això és molt important, encara que sigui una cosa molt tècnica, però és molt important perquè diguem, les grans empreses, les seus socials de les grans empreses poden marxar a Madrid, després parlarem d'això en el segon minut, o poden marxar a Mèxic, o poden marxar a Berlín. De fet, el segon gran grup mundial en espanyol, que és Random House Mondadori, en realitat és, ja des de fa 4 dies és capital majoritari de Bertelsmann i per tant les decisions importants es prenen a Frankfurt. Vull dir amb això que, bueno, la tecnologia ens ha ajudat en el fet de que el nostre sector, el sector editorial, no depengui tant de fronteres nacionals, sinó més aviat de possibilitats jurídiques internacionals. No és una qüestió que se'n vagi gaire d'aquí. Una altra dada per si us és útil. Empreses que facturin més de 20 milions d'euros, tenim 15 a Madrid i 17 a Catalunya. És a dir, que les grans empreses estan més o menys a la part. En canvi, les empreses entre 10 i 20 milions d'euros, hi ha 20 a Madrid i 45 a Barcelona. Això vol dir que Barcelona està, crec, molt ben, això pot ser l'atzar o pot ser el talent, això no ho sé, no és el debat d'avui, no? Però està molt ben posicionat, és a dir, els emprenedors, les petites empreses que estan començant a facturar, estan, és a dir, el cultiu de noves empreses està més a Barcelona que a Madrid. I en l'eix, a l'altra banda d'aquest eix, és a dir, la banda superior, les empreses que facturen més de 20 milions l'any
estan més o menys dividides, però el segon nivell ja és un nivell majoritàriament a favor de les estadístiques catalanes. No, bueno, no us vull agobiar amb qüestions de números, però vull resumir-ho. En aquests moments, el poder editorial en castellà és indiscutiblement un poder català. I en xifres exactes, dels 2.800 milions d'euros que es factura a Espanya en el sector editorial, 1.554 corresponen a empreses barcelonines, bueno, dic catalanes barcelonines. És a dir, que el 44,5% dels llibres en castellà que s'estan dels llibres que s'estan publicant a Espanya anualment es publiquen a Barcelona. I en llengua castellana aquest percentatge puja. Per tant, bueno, en aquests moments, diguem, el gremi d'editors de Madrid és un gremi infinitament menys poderós que el gremi d'editors de Catalunya. I els percentatges de poder de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya estan clarament a favor de la indústria catalana. Per tant, aquesta és la situació que a Madrid saben. No, jo no he detectat mai cap mena de beligerància entre el gremi de Madrid i el gremi d'aquí, perquè la situació que tenim la tenim des de fa pràcticament 40 anys i, per tant, mentre els quatre grans grups amb facturació i amb distribució no decideixin marxar d'aquí, doncs nosaltres tenim una mica la... passo al segon minut, que és el minut dedicat a la qüestió de la polèmica. Clar, jo entenc que aquí no ens agradi que el senyor José Manuel Lara digui jo, si Catalunya és independent, em pensaré de seguida la possibilitat de marxar a Cuenca, em sembla que va dir Cuenca, Zaragoza, Madrid. A veure, hi ha un gran grup que depèn 100% de... pràcticament 100%. És a dir, la Caixa té algunes accions que es vol desfer d'elles i suposo que ho farà abans de dos anys, que és el grup 62. No? Deixem 62. Grup 62 té segells en català, segells en castellà, han conviscut durant molts anys, no hi ha cap mena de problema en aquest sentit. Els agents literaris fan els contractes amb els dos idiomes per als mateixos segells. Si Planeta decideix marxar, diu, és perquè es podria donar el cas, ara entrem a l'estat de la qüestió de la polèmica i després el tercer minut rapidíssim el dedicaré a, diguem, el que jo crec, després d'haver-me, no, procurat informació i parlat amb col·legues, que és el que crec que pot passar, no? La qüestió fonamental és que és a dir, la qüestió fonamental de la polèmica és que hi ha una qüestió nacionalista, ideològica, que diu, home, el senyor Lara Para va instaurar la seva empresa aquí, ho va fer no per atzar, ho va fer perquè aquí ja tenia hi havia una xarxa editorial molt més important que la de Madrid, els contactes amb Llatinoamèrica, que és un tema fonamental, ara que la crisi ens afecta molt més a nosaltres que als grans països llatinoamericans, també estava establert aquí. Juan Grijalvo era un català, Paco Porrú, és a dir, els grans editors llatinoamericans que han fundat les grans editorials llatinoamericanes eren exiliats fonamentalment catalans. Vull dir que quan el senyor Lara va decidir venir aquí, no a Madrid, doncs sabia perfectament què fer. La polèmica consisteix en què se li retreu a l'empresari José Manuel Lara que la possibilitat que ell pugui marxar de Catalunya i enviar les empreses fora. Llavors, què diuen els grans editors catalans en català i en castellà d'aquesta situació arrel de les declaracions de Lara? Diuen, bueno, hi ha tres, diguem, situacions possibles. La primera, que el govern català, arribat al moment de la sobirania i de la independència, decideixi que l'únic idioma oficial de l'Estat català sigui el català. En aquest cas, com el sector editorial és un sector, diguem, amb un interès i amb una idiosincràsia, una manera de ser, amb un tarannà fonamentalment cosmopolita, perquè si no ets cosmopolita estàs mort, el monolingüisme que podria tenir Catalunya després de la sobirania faria que, per motius només de sentit comú empresarial, les grans empreses marxessin. Aquest és el primer supost. Si l'estat català acaba sent un estat independent, però el govern decideix que és un estat independent, però bilingüe, és a dir, que les grans, és a dir, la situació, l'estatus lingüístic de l'estat no canviés, llavors passaríem a la segona fase, que és dir, bueno, doncs nosaltres no marxaríem, a menys que la política fiscal que el nou govern independent
establís, o la política, no només fiscal, la política empresarial, és a dir, quina mena de, no ajuts, però quina mena de circumstàncies legals que afavoririen el manteniment de les grans empreses aquí canviarien o es mantindrien. Si aquesta política fiscal o aquesta política empresarial canviés de manera molt proteccionista per als editors en català, es produiria aquesta paradoxa que us deia abans, és a dir, es produiria la paradoxa de que pràcticament totes les grans empreses de gran tiratge, de gran facturació en català són dels grups que són el poder mundial en llengua castellana i per tant la mateixa empresa hauria d'afrontar la seva esquizofrènia. Com la tecnologia en aquests moments ens permet fer grans migracions empresarials, entenc perfectament que Xavier Mallafré, director general del grup 62, que és un grup pràcticament de planeta i que a més és el president del Gremi d'Editors de Catalunya, o Beatriz de Moura, la fundadora i encara presidenta d'Ediciones Tusquets, per exemple, diguin, bueno, nosaltres si no fan una política empresarial i fiscal contrària, no hauríem de marxar, i si fos contrària, les facilitats que ens donaria el mercat en aquests moments ens permetria fer els llibres en català, si fos necessari, a la Ciutat de Mèxic, a Mèxic Distrito Federal, a Buenos Aires o Santiago de Chile. De fet, com sabeu pràcticament tots, una molt bona part dels llibres en català ja pràcticament tenen un procés final industrial a Taiwan o a Singapur o a la Xina o a països de l'est, de manera que això no sorprendria a ningú. I l'últim, perquè no vull, l'últim minut, jo crec que realment que no, és a dir, jo crec que la premsa ha fet la seva, jo no vaig poder assistir a la sessió dels nostres col·legues de periodisme, i m'hagués agradat, jo tinc la sensació de que la premsa, bueno, doncs ha fet la seva feina i ha volgut parlar d'aquesta presumpta polèmica com si hi hagués una mena de traïció nacional de l'empresari que és propietari d'un percentatge extraordinàriament gran del mercat mundial en català i en castellà, perdó, en castellà i en català, que és Planeta, quan en realitat, és a dir, es van extrapolar, jo crec que es van interpretar de manera política unes declaracions que feia no un polític sinó un empresari, i jo considero absolutament, i no és una qüestió tècnica, però jo considero que si els llibres en català del grup Planeta, que són molt importants, penseu que Enciclopèdia Catalana és Planeta, el grup 62 és Planeta, per tant la Galera és Planeta, Proa és Planeta, 62 és Planeta, Empúries és Planeta, llavors si el senyor Lara vol decidir marxar a Cuenca, no hi hauria cap diferència entre fer els llibres en català a Cuenca o a Madrid o a Bilbao amb impressions a Singapur o a la Xina o als països de l'est, com està succeint ara, i per tant jo crec que seria una qüestió des del punt de vista empresarial poc traumàtica i bastant semblant al sentit comú. Una altra cosa és que es pugui o es vulgui exigir a un empresari que respongui a la situació amb una actitud que no sigui empresarial, que no sigui de facturació, que no sigui fiscal, que no sigui lucrativa, sinó que sigui purament nacionalista, política, social o lingüística. Per tant, jo crec que com em sumo a la gran majoria dels editors catalans, siguin empresaris de llibres en castellà o en català, jo crec que el problema clau és la política fiscal i quines seran les directrius per mantenir els negocis aquí, i aquí s'acaba la història. És a dir, jo no crec que hi hagi Random House Mondadori, per exemple, diferent, que és el segon gran grup mundial en castellà, que també té segells, La Rosa dels Vents, etc. en català, no s'ha volgut pronunciar perquè no creu convenient posicionar-se en un moment com aquest, perquè considera que des del punt de vista empresarial i de difusió de les seves línies editorials, línies de negoci, si no hi ha un cop d'estat legal, no veuen cap mena de necessitat de fer declaracions en aquests moments. Perquè efectivament l'empresa és sempre, per definició, si parléssim de la banca ho tindríem molt clar, supranacional, no? És a dir, l'empresa sempre pensa en termes supranacionals i sempre en termes econòmics, i per tant jo crec que és una falsa polèmica, això és el que volia dir. Moltes gràcies, professor Aparicio, em sap greu que hagi fet servir només 3 minuts, perquè en realitat en tenies 15. Però així s'ha dit 14 i quedaré molt millor. Molt bé. Els temes es van lligant, em sembla, d'una manera natural una a l'altra, i per tancar aquestes reflexions, el professor Casals ens donarà la seva perspectiva. Té un títol que es diu Els reptes de la cultura, i suposo que ens els il·luminarà des del pensament grec cap aquí.
I això també és molt pertinent la seva participació en aquest debat d'avui, perquè ell ha estat un agent actiu en el món cultural català, ha estat codirector de l'Avenç, ha estat director de l'Institut d'Humanitats de Barcelona, president del Consorci de Biblioteques Universitàries, etc. Per tant, ha de tenir per força també una perspectiva sobre la qüestió. Professor Casals. Gràcies, Miquel. Bona tarda a tothom. 15 minuts, Hi ha molts... Sí. No ho tinc en compte, després del que he sentit fins ara. Hi ha molts col·legues i amics a l'auditori. Jo us volia dir que venia aquest debat amb una certa inconsciència i amb una gran modèstia, perquè Reptes de la Cultura no crec que sigui una interpel·lació a ningú en especial, sinó en certa manera a tothom, i ningú es pot considerar en una millor posició que la resta, i molt menys que algun company de cordada que veig aquí entre el públic, que és el més sagrat que hi ha. No? Reptes de la Cultura, jo em volia tractar d'explicar dos que considero que serien reptes que des d'un desafiament més gran del que ha tingut en temes de cultura el govern català fins ara, en aquests últims anys, em penso jo que s'haurien d'enfocar, que jo proposaria si algú m'ho preguntés. No? El primer té relació amb la intervenció del Josep Maria, i el segon una certa relació amb la intervenció del Javier, però des de la meva perspectiva, que probablement és molt diferent, i espero que sigui prou clar el que vull explicar. La primera fa referència a la llengua, per tant. Jo crec que és molt clar, és tan clar, i de fet totes les coses que diré són tan clares, que més aviat el que explico és la meva perplexitat pel fet que coses tan clares no siguin més presents en el debat polític. No? La qüestió de la llengua, jo crec que tothom s'adona que la llengua pròpia, la llengua materna, no és un instrument per comunicar-se amb els altres. Potser també és un instrument per comunicar-se amb els altres, però primer de tot, principalment, és una altra cosa. És una cosa que té a veure amb el món, té a veure amb l'aterrar el món en un moment determinat. Alguns filòsofs utilitzen l'expressió el joc que ja sempre s'està jugant, per parlar d'allò que es troba quan un comença a obrir els ulls, i quan un comença a obrir els ulls el que troba són coses que fan relació a la llengua i que són no paraules en el sentit de veus d'un diccionari, sinó que són entonacions, expressions, cançons, un món, en certa manera. No? Això per descomptat que els experts en el món grec i els experts en pensament contemporani podrien dir moltes més coses d'aquest tema, perquè, repeteixo, em sembla un tema molt clar, molt estudiat, quasi evident, i que a la simple introspecció personal es manifesta. Que la llengua és com una casa per un mateix, la llengua pròpia és una casa per un mateix, és probablement el que fa que les disputes sobre la qüestió lingüística siguin tan viscerals. I la meva perplexitat és com és que això, com és que aquest principi no és present en aquestes discussions. És a dir, com és que aquestes discussions es deixen portar per la visceralitat que comporta la importància pel nostre món i per la nostra vida de la llengua, i en canvi aquesta importància no es posa mai pròpiament, amb claredat, damunt la taula a l'hora de discutir sobre aquestes qüestions de llengua. Sobre aquesta base, la meva proposta, per tant, és el català a Catalunya no és un instrument de comunicació, i per entendre'ns, les xifres ens importen molt, però ens importen molt en el sentit, estava pensant quan venia cap aquí, pensant que arribava d'hora, a més, perquè creia que era les 6, ja em disculpareu, estava pensant en el Martí Boada, un dels precursors de l'ecologisme,
a Catalunya, que no sé què se n'ha fet perquè fa molt temps que no el sento, però abans apareixia sovint a les tertúlies a la ràdio, som molt aficionat a la ràdio, i l'escoltava i deia, parlant dels boletaires i la gent que va al bosc, com la gent que va a muntanya, quan es va a muntanya, quan entres al bosc, hi has d'entrar com a un temple, deia ell allà, amb el respecte gairebé anant a buscar l'aigua beneita, la pica per senyar-te. Doncs el català nosaltres hi hem d'entrar d'aquesta manera sempre, sempre. I això ho dic per una banda, per entendre, per poder compensar el que diré per l'altra banda. És un repte de la cultura a Catalunya tractar el català com una cosa sagrada. Per altra banda, quin seria el desafiament? Que el català es pugui veure així, al meu parer, és infinitament més probable si al mateix temps el repte cultural de Catalunya és pensar Catalunya com un país políglota, políglota fins a les últimes conseqüències, que com més llengües es parlin a Catalunya, millor. No només les llengües europees, sinó les llengües que parlen els emigrants que han arribat fa més temps o que han arribat fa poc temps. No? I que si poguéssim pensar que Catalunya és un país de moltes llengües, podríem pensar millor per què el català no es pot tractar ni comparar amb cap altra de totes aquestes llengües. Aquesta és la meva posició, diguem, i el meu repte cultural que brindaria en primer lloc. En primer lloc jo, però no penso ni de bon tros que hagi de ser el més important dels reptes culturals. Hi ha coses, no sé com dir-ho, menys sagrades però més peremptòries, diguem, més imprescindibles que probablement jo no sabria detectar tan bé com altres. No? El segon repte i últim, respecte al control de temps, que no serà més llarg que aquest primer, em permetreu que us expliqui una petita anècdota que crec que molt poca gent coneix i que en aquests moments gairebé forma part de la història i per tant que està ja a una distància en el temps que es pot explicar. Quan tu em presentaves, Miquel, deies que jo havia estat president del Consorci de Biblioteques Universitàries de Catalunya. Això és una... Els que som universitaris probablement ho reconeixem, els altres no, però és indiscutiblement el sistema bibliotecari més potent que hi ha a Catalunya, que hi ha a Espanya en aquests moments, i un dels millors, curiosament en aquest terreny sí que som dels millors, un dels millors sistemes europeus. No? Jo això vaig presidir no per cap mèrit que jo hagués fet personalment, sinó perquè en aquells moments era vicerrector i el rector em va demanar que m'ocupés d'això perquè era una missió que pertocava a la Universitat Pompeu Fabra en aquella situació, que sabeu que és una universitat que sempre ha tingut moltíssima cura de la seva biblioteca i de la qüestió de les biblioteques. I vaig acceptar de bon grat, i amb el Lluís Anglada, que és encara ara el director del Consorci, vam preparar això que cavalcava en els anys els dos governs tripartits que hi va haver a Catalunya en aquests últims anys. No? Vam preparar una cosa que ens semblava que estava dintre de l'esperit del Consorci, del CEBUC. L'esperit del Consorci és proporcionar a tots els universitaris, en el sentit més ampli de la paraula, proporcionar a tots els universitaris el mateix sol de recursos bibliogràfics per l'estudi i per la recerca. Que tots siguem iguals. Aquest és el primer objectiu. El segon objectiu, vinculat a aquest, que el sol sigui el més alt possible. Per això en el Consorci es poden fer més compres i alhora que aquestes compres estiguin a l'abast de tots els universitaris. A nosaltres ens semblava que això es podria fer no pels universitaris, sinó que es podria fer per tots els catalans. I vam fer un càlcul i ens va semblar que això ens costaria aproximadament 5 milions d'euros anuals. Tenint en compte més, 5 milions d'euros anuals més. El pressupost del CEBUC en l'àmbit de la biblioteca digital, estic parlant de recursos consultables a través dels ordinadors, no? El pressupost, si no m'erro, almenys en aquells anys, del CEBUC en biblioteca digital era uns 8 milions d'euros. Per tant, amb 5 milions d'euros més
podíem universalitzar a Catalunya això. Tenint en compte que la universalització, a part d'eliminar molts usos, moltes utilitzacions fraudulentes d'aquests recursos o quasi fraudulentes d'aquests recursos per part de persones i institucions que parasitaven les universitats, que eren les que aportaven els recursos per pagar les subscripcions, no? A part d'això, permetria, potser en alguns casos, quan es tractés d'una utilització d'aquests recursos amb finalitats de lucre, empresarials, per exemple, formular alguna classe de capturar, diguem, alguna mena de quota per part de les institucions, empreses, persones que volguessin utilitzar aquests recursos i, per tant, això restaria d'aquests 5 milions. Ja veieu que es tracta de molt pocs diners per posar en igualtat de recursos tot Catalunya. Però això no va passar. No va passar amb els consellers, diguem, més il·lustrats, imaginables en aquells moments, que ara no citaré, però que entenien perfectament el problema. No és que jo no els vaig saber explicar això, no és que no veiessin que era una bona idea, és que no ho van fer simplement. Tan senzill com senzillament no ho van fer, és a dir, no ho van posar els tres consellers implicats en aquell moment, cultura, diguem, universitats, per dir-ho ràpidament, i salut, que estava molt implicat pels hospitals que fan recerca, etc., no es van posar d'acord, en el sentit que no ho van posar tots tres alhora en el primer lloc de l'agenda. D'acord n'estaven, però completament. No? Per què no va passar això? Això per mi és una frustració, perquè a mi em semblava una bona idea, em semblava un gran progrés. No? I no només des d'aleshores, però des d'aleshores amb més intensitat em faig una pregunta que ara potser us sorprendrà. No? Moltes vegades ens preguntem per què, què hi fan les humanitats a l'universitat exactament, quina és la missió de les humanitats. No? Sabem molt bé què hi fan els departaments de ciències aplicades, no? O aplicables, de ciències experimentals, els departaments de tecnologia, els departaments fins i tot de ciències socials, que serveixen més o menys però que s'han guanyat un lloc en l'òrbita com a mínim de la presa de decisions a la societat civil. No? Què hi fan els departaments d'humanitats? I jo aquesta pregunta la responc gairebé com oblidant-me de la pregunta i dient com és que els governs continuen tenint un departament que es diu de cultura i que s'ocupa del teatre, dels museus, de la promoció de la literatura, de l'entreteniment, dels centres de recursos i exposicions, etc. Per una banda, que no és capaç ni tan sols de posar-se d'acord amb un altre departament que, repeteixo, sembla que no tingui res a veure aquest, que és el Departament d'Universitats. Ara es diu Economia i Coneixement, però ja ens entenem el que vull dir. Com és que hi ha una cultura que forma part de l'esbarjo i de la nostra vida, diguem, privada i íntima, que no som capaços de posar de veritat en relació amb un departament que s'ocupa de les universitats, com si les universitats no fossin el principal o un dels principals instruments de la cultura, de la difusió de la cultura i de la creació de béns culturals. No? Per tant, la meva segona proposta seria no és possible, no és creïble a Catalunya, i per aquesta via gairebé potser ens acostaríem, si ara tinguéssim uns minuts més que ja no tenim, a la primera proposta, com és que a Catalunya no som capaços o fem-ho de manera que siguem capaços de fer una cultura des del punt de vista del llenguatge dels qui es dediquen al govern de Catalunya que sigui igualable a allò que ocorre a les nostres universitats i en particular als àmbits d'humanitats de les nostres universitats. Aquestes són les meves dues propostes repte a veure si les podem formular ben aviat. Molt bé, moltes gràcies, professor Casals, i com que tothom ha sigut molt obedient, em sembla que ens queden uns minuts per si algú que volgués dir alguna cosa entre vosaltres. Teniu alguna cosa per comentar entre vosaltres? Jo tinc alguna cosa, però no voldria deixar de... Per gentilesa, sense temps al públic. No, podeu fer una cosa i ens quedaran també, si és una cosa puntual,
Un parell de cosetes. En primer lloc, amb el Javier, amb la qüestió de les famoses declaracions de l'empresari Lara, jo crec que part del que ha sorprès és precisament que parlés, perquè en general, amb tot aquest debat de la independència, el món empresarial ha semblat que no hi fos, no? És a dir, grans personatges del món empresarial català estem esperant a saber què en dirien, i el seu silenci resulta gairebé alarmant, per dir-ho així. I en canvi, ell es va destacar en intervenir. Llavors, en la intervenció, entenent que hi pot haver uns factors empresarials, jo els entendria de seguida. Però hi va haver algunes de les coses que van sortir que no les entenc. Per exemple, va dir, home, no s'entendria que la principal editorial en llengua francesa fos a Roma, i jo li hauria replicat si hagués pogut, o potser sí que s'entendria que fos a Brussel·les, llevat que, com probablement podria passar, els de París pensessin que el francès és només patrimoni de París. O sigui, aquesta és una reflexió per fer, no? Crec que va ser una mica extrema en la reacció. D'altra banda, aquells mateixos dies vaig parlar amb un editor català que ven el 80% de la seva producció a Espanya, fora de Catalunya, i li vaig dir, escolta, com ho veus tu això? Jo m'esperava ben bé que aquest editor em diria, escolta, jo puc ser catalanista per la independència, i això no m'hi puc apuntar perquè ens ensorrarà. I aquest editor em va dir, no, diu, mira, obriríem una oficina a Madrid o on fos per tenir la seu en allà, però tota la producció la faríem aquí, diguem, aquí tota no, diguem, la part de Singapur no, però vull dir, aquí faríem més o menys el mateix que hem fet fins ara, no? I aquest contrast entre aquest editor i les declaracions de Lara a mi em va sobtar, no? Sí que vaig veure aleshores potser una certa intenció de l'editor de significar-se especialment en aquest tema, em va semblar. Que jo ara podia dir per al·lusions, però com no sóc el senyor Lara, doncs no em sento al·ludit. És a dir, jo, potser sí, això és una qüestió d'interpretacions a cadascú. El que sí és veritat és que és molt poc habitual, i ho entenc, que els empresaris es pronunciïn sobre això. Ell és un empresari en el sentit pur de la paraula, és a dir, és el propietari de la Razón, que no és precisament un mitjà de comunicació pro-català, però també ho és de l'editorial Empúries. És a dir, que és molt... I ho ha estat de l'Avui. Però, bueno, sí, per descomptat. No? Potser sí, és a dir, jo no sé, ni el defenso, ni... Senzillament és veritat que la resta de grans grups no s'han volgut pronunciar perquè consideren que és prematur, i ell ho va fer. És veritat que és un gran empresari molt ficat en política, perquè si tens cadenes de televisió t'has de ficar en política. I, si no, doncs no... la cosa no funciona. Els altres han volgut desmarcar d'aquesta precipitació seva a fer les declaracions. La prova és que la competència seva més directa, que és Random, ha dit que no voldria dir res, però el pes en el conjunt dels segells del grup internacional Planeta, que té, em sembla que són 35 editorials a París, és a dir, a França, de l'edició en català, és molt gran. Per tant, home, ens agradi o no ens agradi, hem de tenir cura a l'hora de saber per què diu això i per què s'ha precipitat a dir-ho, en comptes de callar, que és el que han fet els seus competidors directes, no? Perquè el gruix realment de l'edició en català està en mans de la seva empresa. Per tant, jo estic amb tu en això, però si es pronuncia, no? Prepara't, perquè vol dir que... Ara, des del punt de vista que deies tu de Brussel·les, jo ja ho he dit abans, és a dir, no només la producció en Singapur, és que... hi ha una molt bona... És a dir, el camí per fer llibres en català a l'estranger, des del punt de vista tècnic, empresarial, jurídic, etc., no té cap problema. És a dir, no, el problema està en un altre lloc, però no és un problema tècnic ni és un problema empresarial. No, però si sortim un moment dels llibres, a tothom li sembla normal que els governs lluitin per evitar la deslocalització de la Nissan? No lluitarien per assegurar que es quedés una empresa important amb aquest volum de negoci a Catalunya, diguéssim? Sí, sí. És que, si no, ens tornem una mica xiflats tots, no? En fi, preguntes que segur que n'hi han, amb la vènia del rector de la Universitat Pompeu Fabra, que ens acompanya avui aquí. Algú vol plantejar alguna cosa? Una postilla, clar, el món del llibre és automàticament el moment en què transmets continguts que poden afectar, formatejar
la manera de pensar i l'actitud del ciutadà automàticament ja no és una empresa qualsevol. És a dir, no és el mateix fer llibres que fer jeans o que fer ulleres. Per tant, automàticament les declaracions d'un empresari que es dedica a la televisió, a la ràdio i als llibres adquireix una transcendència que no tindria el de la Nissan. La Nissan és una qüestió de recursos humans, de purament econòmica, i en el moment en què fas llibres, afortunadament... Treballen amb llengua els llibres, o sigui que no són peces de cotxes. Hi ha una paraula i una altra a darrere, em sembla. Endavant. Sí, m'ha semblat una manera de pensar antiga dir que en un estat independent, un estat català, s'hauria de fer el català com a llengua oficial i el castellà. Jo penso que és una manera de pensar que no respon a la nostra època. El dret a les llengües i a les persones es pot establir perfectament sense necessitat de fer el castellà oficial, a la masic oficial. Bé, jo penso que el respecte a les llengües i als drets humans es poden fer perfectament sense un pensament que crec que és antic. Aquesta és la meva posició. Sembla que hauria de respondre alguna cosa. Alguna cosa, sí. Jo ara, esclar, si barreja la posició política que he fet al final amb l'acadèmica primera, no? Més com a acadèmic, diria que en l'ús de la llengua el paper dels estats és molt gran. Potser arribarà algun dia que no ho serà i que el món estarà organitzat diferent, eh? Però les classes mitjanes i les classes baixes tenen molt en compte quina llengua es demana quan es fa un examen en una oposició per treballar a la Generalitat, en un ajuntament, etc. O sigui, aquest tipus de polítiques estan molt establertes pels estats. Per tant, el que és la llengua oficial no és una cosa que puguis dir, ah, mira, prescindim, fins i tot no diguem quina serà la llengua oficial i més o menys ja ens organitzarem, no? Sinó que són coses que queden molt establertes. En això el paper de l'administració, dels mitjans de comunicació són fonamentals. A més, les llengües adquireixen solidesa i els usuaris tenen orgull d'usar-les quan es vehiculen amb una varietat estàndard que també està normativitzada. I també hi ha un decret de l'Estat que diu, o de la Generalitat, que diu l'estàndard el fixarà l'Institut d'Estudis Catalans o la Real Acadèmia Espanyola. Vull dir que em sembla un estat de coses vigent i potser antic en el que seria desitjable, no ho sé, eh? Però em sembla una descripció... Hi ha hagut en l'anterior debat els nostres historiadors mencionaven el president Macià com un president irlandès des del punt de vista de l'Europa, que tenia un model irlandès al cap, i segurament des de la lingüística penseu en el cas irlandès, en el qual és conegut que molts polítics independentistes irlandesos intentaven persuadir la seva gent que la viabilitat d'Irlanda, no?, passava per agafar l'actiu de la llengua anglesa, perquè si no potser no hagués funcionat. És un cas que a mi em sembla rellevant des de molts punts de vista i que en aquesta complexitat que tenen les coses no s'hauria de perdre de vista. No? És que, diguem, és important el cas irlandès perquè en allà la situació de la llengua irlandesa ja estava massa deteriorada en el moment de la independència. Per tant, aquesta era, és la qüestió. Era desesperant. I aleshores la llengua ja no sobreviu. Sí, sí. Però nosaltres estem en un entremig, diguem, no som Dinamarca o Finlàndia, que allà hi ha una fermesa de la llengua pròpia, i per sort encara no som com Irlanda, que probablement no hi havia res a fer, esclar. Sí. No sé ben bé si ha respost o no. Qui s'apunta? Tu volies... Bueno, jo no entro si és antiga o la posició moderna o postmoderna. Jo només, és a dir, la possibilitat que un nen a l'escola Zamora o a Cuenca utilitzi llibres fets, concebuts, dissenyats i fins i tot escrits a Catalunya és molt alta. Punt 1. Punt 2. Un dels països que més contribueix al nombre de ISBNs de llibres en anglès és Holanda. Perquè veieu la complexitat. És a dir que, i tercer, home, és molt, molt important que el govern que arribés en el moment digués que el castellà, conseqüències econòmiques de primeríssim nivell,
econòmiques, empresarials, de tota mena. És a dir, que no crec que sigui només una qüestió ideològica, és una qüestió que afecta, el país se sosté també amb uns, no només amb uns valors de caràcter ètic o lingüístic, sinó també amb uns valors de potència econòmica. Llavors tindria unes conseqüències que no podem negar. Una altra cosa és que les vulguem acceptar o no, però no podem decidir això sense pensar. I el cas d'Holanda jo crec que és un cas molt clar. No? Més matisos? Hi havia alguna altra paraula? No, estem cansats de tants debats. És que esclar, estem aquí des d'alguns, Una mica, si em deixes, sí, Miquel, si m'ho permets. Només per dir que jo crec que entenc una mica què diu, perdoni que no el conec, però aquell senyor que ha parlat, quan deia que era una manera antiga de parlar. No sé si ho interpreto bé o no, però crec interpretar alguna cosa. El que interpreto és que la qüestió mateixa de l'oficialitat, segons com, és innecessària. No? Per què és necessari tractar la qüestió de les llengües que s'utilitzen en termes d'oficialitat o no? Perquè tu semblaves dir ara, això és una manera com de declarar i fer agitar una bandera al món que vegi, atenció, que es noti que aquí es parla castellà, però potser hi ha altres maneres de fer notar que aquí a Catalunya tots sabem parlar castellà tranquil·lament i que no hi ha cap problema al castellà i que és un centre de, precisament d'emissió de literatura de tota mena, ho dic en aquest sentit tan ampli, de totes les publicacions en castellà, sense necessitat de formular lleis que estableixin una cosa anomenada oficialitat que a efectes pràctics, fora del pragmatisme jurídic, no sé com dir-ho, estic d'acord amb ell que no acabo d'entendre què pot voler dir. Jo hauria de respondre a això. Però jo no parlava de banderes, jo parlava, he posat l'exemple d'Holanda, perquè tothom sap, és prou conegut que qualsevol persona holandesa és absolutament bilingüe amb l'anglès. És a dir, ho deia a l'inrevés, l'exemple que he posat d'Holanda és que Holanda no necessita, és a dir, el regne d'Holanda no necessita promulgar una llei que diu la llengua anglesa és, però ja sé que em direu que no és la mateixa situació, ja ho sé, ara no entro en el terreny del Josep Maria, però és a dir, una de les potències mundials de llibres, sobretot llibres tècnics, llibres universitaris anglesos, en llengua anglesa és Holanda, i Holanda no necessita dir que es dona per fet que el ciutadà holandès és bilingüe a tots els efectes entre l'holandès i l'anglès. Perdona un segon, ho és perquè naturalment parlen holandès en un estat que no té cap altra llengua. Dit d'una altra manera, en un estat català de parlants monolingües, aquests pobres que ja no tenim, monolingües catalans, ja t'asseguro jo que més enllà de les lleis tothom estaria parlant anglès d'una manera natural. I encara ens seria tot més fàcil si la llengua aquesta franca fos l'italià, que el parlaríem com els hi passa als danesos, que el parlen amb més facilitat que si fos una llengua de rel llatina. Escolta tu, parlaríem anglès tots aquí, tant panxos. Però és que aquest és un debat que a mi em fa riure. No? La gent diu, és que Dinamarca... Home, però amb aquelles llengües, per l'amor de Déu. Què has de fer si no aprendre anglès immediatament? Com pots sobreviure? És una mica el de l'irlandès, home, que aquí... No hi ha nivell d'anglès a Catalunya. Cony, esclar que no, perquè som una mica ganduls, perquè estem acostumats a que en tenim una que déu-n'hi-do, la potència que té, encara que no és la llengua franca. Ja si ets anglès, ets un monolingüe miserable que no parla res. I perquè clar, aquests ja són els ganduls definitius. Pobrets, seria una visió del món però absolutament restringida perquè només parlen la llengua global. Vull dir, és una cosa patètica. Però entenc que vols dir a més el castellà, parlaria amb anglès. Bueno, sí, vull dir, jo dic en la hipòtesi, el castellà està aquí. No, vull dir, per entendre que els holandesos parlen anglès per pura necessitat. Bueno, però la hipòtesi, no sé la hipòtesi, Miquel, però la realitat diu que tu és bo que coneixis la llengua del veí. Els brasilers estan envoltats de la jungla d'Amazones i han decidit que no poden seguir sense acceptar que estan envoltats d'una altra llengua i per tant el Parlament brasiler ha decidit que han de per almenys, acceptar oficialment, però almenys han de donar la benvinguda a una llengua sense que és una llengua absolutament vehicular per ells, per fer negocis i perquè estan envoltats del cas castellà. Diguem que jo vull entendre que vols dir que parlaríem tots els monolingües catalans anglès, però molts no deixarien perdre la llengua d'una de les diguem, dels territoris limítrofes amb els quals es fa negoci. Naturalment.
Els holandesos, els holandesos, això en saben molt. Estic amb la teva hipòtesi, perquè llavors tindríem problemes d'una altra mena. No m'he explicat bé, no m'has acabat d'entendre bé. Els holandesos són molt espavilants. La situació amb Holanda és diferent. No, digues, acaba això. La situació amb Holanda és diferent en el sentit que la meitat dels holandesos no parlen anglès a casa, amb els seus fills i en la seva vida quotidiana, que és, sí que és el cas d'aquí. I per això jo abans distingia entre el bilingüisme autoritari d'algú que diu jo sé molt d'anglès i el faig servir a la feina i faig classes en anglès i tal, amb el bilingüisme que tenim aquí, perquè és un bilingüisme en què per a moltes persones aquest temple és la llengua castellana. I això és molt important. Hem de, i aleshores per ideologia política meva és una cosa que penso que he de respectar molt. I aleshores sobre l'oficialitat, aviam, és que això és aviam, una llengua, és pròpiament una llengua, no perquè és un sistema lingüístic, és socialment una llengua, no perquè és un sistema lingüístic que els filòlegs poden estudiar. Una llengua és socialment una llengua si és l'instrument de comunicació i d'identificació en una comunitat articulat al voltant d'un poder, que normalment és polític, però que pot ser un poder econòmic, religiós, d'un altre tipus. En la societat, en el món actual, aquest poder s'anomena estat. I aquest estat, a tots els països del món, té una constitució i fixa unes llengües oficials. Potser no és modern, no ho sé, però en tot cas és vigent a tot arreu. I el que articula aquesta llengua és que s'associa amb un poder. I si no s'associa amb un poder, els parlants l'acaben abandonant perquè no pensen que és un instrument de projecció per a la seva vida, per guanyar-se la vida, per entendre's amb els altres, etc. Els immigrants dels 60 i els 70 detectaven poder no estatal, econòmic. Detectaven que l'empresari parlava català i van dir, jo no parlaré català potser, però vull que els meus fills parlin català. No, si hi ha d'haver la identificació amb un poder. Per tant, molt més enllà de la visió més humanista i fins i tot poètica, de dir, és un temple, és la teva casa, etc. Arriba un moment que els parlants poden abandonar aquest temple perquè senten que aquest temple és massa feble. El bosc, els temples, necessitem algun boletaire que posés una perspectiva. Tenim una paraula, sisplau. Gràcies. Jo només volia introduir un tema que suposo que tothom el té poc o molt volant pel cap en aquests moments, que no s'hi ha pogut entrar, però que em sembla que val la pena que el tinguem en compte a la reflexió, que és el tema dels mitjans de comunicació. Llavors, dues qüestions, no vull pas introduir el tema, sinó dues reflexions que val la pena, almenys que serveixin de reflexió. Una, el fil de l'exposició de Javier Aparicio sobre la centralitat de Catalunya, de Barcelona en aquest cas, en el món editorial en castellà. Diu, un observa que no hi ha cap mitjà de comunicació des de Catalunya amb veritable projecció estatal. Ni en la premsa diguem, diària, política, per dir-ho d'alguna manera, ni en la premsa diguem, més de quotidià, ni en la premsa esportiva, diguem, si em permeteu, farem el símil aquell, tenen altaveus molt potents, els tenen, no els tenim. Per què no hi ha hagut aquesta capacitat d'edificar un mitjà de comunicació des de Catalunya amb veritable projecció estatal? No ho sé, però em sembla a mi que és una mancança que ens impedeix d'alguna manera el traslladar reflexions, el construir agenda política, traslladar explicacions, etc., cap als altres d'això. I això és veritat per la ràdio, per la televisió, pels diaris, mirem-ho una miqueta. Segona reflexió. Hi ha una polarització en les audiències. Una polarització en les audiències que al mateix temps és una polarització en el missatge que tradueixen aquestes audiències. M'explico. Hi ha un seguit de gent que segueix, bàsicament, no exclusivament, perquè l'exclusivitat avui en dia de seguiment de mitjans gairebé no existeix, però sí amb molta assiduïtat, els mitjans de comunicació en castellà. Hi ha tot un seguit de persones que segueixen bàsicament els mitjans de comunicació en català, fonamentalment públics, però no exclusivament públics tampoc. No? Llavors, els missatges, des del punt de vista del debat que s'està tenint en aquests moments, que ja ve de, no ve de la convocatòria de la manifestació de l'11 de setembre, sinó d'abans, etc., doncs són molt diferents amb uns i amb uns altres.
i la imatge que es dona del debat a Catalunya, de com s'està vivint la situació a Catalunya, és molt diferent amb uns i amb uns altres. Això pot comportar que es vagi polaritzant i cada vegada separant més aquesta ciutadania. Que uns només es moguin dins d'una esfera, de l'esfera, diguem-li, d'àmbit català, i els altres dins de l'esfera d'àmbit estatal, amb explicacions totalment diferents, com sabem perfectament. Bé, el projecte de futur d'un país és més potent o menys potent en funció de la cohesió social que tingui al darrere. Crec que aquí tenim un problema a gestionar. No, res més. Bueno, jo no estic en absolut capacitat per dir res sobre el motiu pel qual no hem aconseguit entre tots un mitjà de comunicació que projecti la nostra manera d'entendre el món i la nostra manera de transferir el que està passant fora. Però us explicaré, és a dir, us diré una petita anècdota que potser sigui útil perquè veieu la meva perplexitat i perquè us dono tota la raó i crec que és un misteri, no sé si místic, però se li acosta. No entenem encara en el sector del llibre, encara que està és molt proper al món dels mitjans de comunicació, encara un misteri molt profund és el per què un autor, pel sol fet de ser català, no té cap mena de projecció a la resta de l'Estat i té unes xifres de venda i unes dificultats de projecció de màrqueting i una facturació molt minvada i de vegades pràcticament simbòlica, quan aquests mateixos autors, i ho sabeu per els mitjans de comunicació, poden obtenir xifres de facturació i venda a Alemanya o a Itàlia 3 i 4 i fins a 6 vegades superior a la llengua original. És a dir, que autors com, com Quim Monzó, per exemple, ha tingut molt més d'èxit a altres idiomes, diguem estrangers en el sentit estricte de la paraula, que no pas a Catalunya. I em consta absolutament durant molts anys que els editors, diguem, no els editors castellans en el sentit que no són catalans, sinó els directius o executius o caps de les grans empreses editorials, fins i tot, en dos casos molt concrets, han demanat a veure si existís potser la possibilitat d'alterar el nom i castellanitzar el nom de l'autor català quan surt l'edició castellana a la resta de l'Estat. Això és un misteri. En Jaume Cabré, per exemple, ha tingut un èxit a la Fira de Frankfurt absolutament descomunal. El Quim Monzó va tenir en el seu moment, és a dir, que bueno, no sé per què. En canvi, els autors d'una altra perifèria de l'Estat, que és el País Basc, curiosament, no només obtenen de seguida la simpatia, sinó que hi ha hagut negociacions molt dures per obtenir els drets de la llengua castellana, en llengua castellana, drets mundials de llengua espanyola, diguem, en termes tècnics, d'autors com Bernard Batxaga o com, i fins i tot gallecs com Suso de Toro. És a dir, que hi ha negociacions de primer nivell entre els agents i els editors per aconseguir, hi ha subhastes d'autors com aquests, no? Per xifres relativament altes en euros. En canvi, els autors catalans semblen reduïts al nostre territori de la llengua original del llibre en català, que és la llengua catalana, i a la resta del món, amb l'excepció de la resta de l'Estat. I això, no sé si us serveix d'alguna cosa, però realment aquesta és la situació que tenim i a mi em sembla un misteri fabulós. Vols dir que sí, si es digués Jaime Cabrero sonaria fantàstic, no? Sí, però això aquesta... És ridícul, aquesta, però és trist, però és així. Sí, és ridícul, però jo estava pensant també com és que hi hagi tants departaments de català a les universitats angleses en comparació amb els que hi ha a Espanya, no? Un altre exemple. Sí. Un altre enigma, eh? Sí, sí. Endavant. Perdoneu, jo no crec que sigui cap enigma, això no és cap enigma. Vull dir, tothom sap per què passa això. Vale? El que sí trobo no és falta d'un mitjà de comunicació català al resto del país, sinó una mica més de lluita per part nostra. Perquè des de Madrid sí que actuen molt potent. Han aconseguit que a València ja no hi hagi un català, ja hi ha el valencià. I han aconseguit una llei per parar el català a les illes. Bueno, poder que fem alguna cosa, no? Vull dir, i desapareixerà aquest misteri, perquè això no és cap misteri, tots ho sabem, no? Bueno, perdoneu, era una manera irònica de dir que, òbviament, que era un misteri, és evident, que, però el motiu real ja el sabem, però no, com combatre'l, aquest? És a dir, si Bernard Batxaga ven a Madrid
6 vegades més, i en canvi Jaume Cabré no, doncs, bueno, doncs alguna cosa hem de fer. Els agents literaris que venen els drets al castellà mundial són d'aquí, i els editors que posen a la venda molts dels autors catalans a la resta de l'Estat, en no tots els casos, però molts dels casos també són d'aquí. I en molts casos es diuen amb cognoms que poden remuntar-se a Ramon Berenguer IV. És a dir, que no, no, és a dir, en aquest sentit deia que és un misteri. És evident que hi ha una mena de desafecció pels autors en llengua catalana. Ara, com combatre-la? Bueno, doncs és el misteri de què fas. Si el propietari dels drets és d'aquí, l'autor és d'aquí, la gent que transmet i fa la cessió de drets és d'aquí, i la persona que posa el capital necessari perquè això doni la volta al món també és d'aquí, llavors per què succeeix? I per què succeeix amb els catalans i no amb els bascos? Bueno, és una bona pregunta. És evident que hi ha una qüestió, diguem, de rebuig. Ara, com? I a mi m'agradaria saber quina és la fórmula. El misteri és la fórmula per combatre aquest rebuig. Que el motiu del rebuig és un motiu, doncs, de desafecció política o de, doncs, és evident, però com fer perquè no segueixi, no? No ho sé. Emilio, què? Emilio. Gràcies. Perdoneu si deixem una mica, un minut, el tema de la llengua. La pregunta és per el meu amic Jaume Casals. M'agradaria conèixer millor la teva segona proposta. Aquesta proposta de trencar els límits entre la cultura, oficialment, cultura, universitat, humanitat, sobretot. Coneixo una mica millor aquesta proposta, més detalls. No t'ho vull comprometre. Encantat d'explicar una mica més, encara que jo no pretendria dissenyar el govern ideal, però vull dir, ens hem acostumat a fer servir en segons quins moments la paraula cultura referint-nos a una part reduïda de la cultura, per una banda. I per l'altra, hi ha un conjunt d'activitats habituals, algunes en tanta o més crisi que la llengua catalana, com el teatre català, no? Per exemple, que s'ha convertit, jo vinc d'una família d'aficionats i fins i tot mig professionals durant una època al teatre, per tant, amb molta sensibilitat per aquest tema. Ha arribat un moment que hem passat d'una època on tots érem molt més pobres i miserables en general, però on si tu volies sorties cada dia i anaves a un teatre diferent cada dia del món i no passava res, a una època en què només són els mateixos de la faràndula, els actors i els aficionats al teatre, però que són de dintre, diguem que hi tenen alguna relació, els que es van a veure els uns als altres, i gairebé s'ha acabat, amb alguna molt notable excepció, però diguem, potser és una caricatura el que faig, però ha quedat molt reduït. No? La meva percepció és que així com la indústria a Catalunya i fora de Catalunya ha entès que el seu vincle amb la universitat fertilitzava els seus objectius, i d'aquesta manera veiem com és la recerca i les activitats i la dimensió social de la universitat en alguns àmbits està més que garantida, de vegades posada en dubte per quines són les finalitats i per la moralitat d'aquestes finalitats, com en tema d'armes i coses d'aquest tipus que ja estem acostumats a discutir, però en tot cas, diguem, fent abstracció d'això, són departaments ben encaminats perquè tenen un vincle amb la societat civil, que és un vincle productiu i de fertilització mútua. Els àmbits, diguem, que pertanyen a allò que es podria prendre com a en el terreny de què s'ocupa el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que és el lleure, però que es podria prendre aquest lleure professionalment, no com a lleure, sinó com una activitat, diguem, intel·lectual, fidedigna, sense més comentaris, no? Resulta que estem divorciats i no podem ni tan sols pensar que fem una aportació en el terreny de posar la informació a l'abast de tothom, no? Per això posava l'exemple aquest del Segur, no sé si ara ho explico una mica més bé, no? Dir, per què hi ha un Departament de Cultura de la Generalitat que no és vist com alguna cosa que per naturalesa hauria de pertànyer al mateix àmbit al qual pertanyen les universitats? Aquesta és la meva proposta, la meva pregunta, vaja. Jo diria que la proposta seria que no sigui així. Que no sigui així. Que el Miquel Maria Givert, que no és aquí però que es dedica al teatre, sigui una persona rellevant
en les activitats teatrals de Barcelona i un professor rellevant a la universitat al mateix temps, per posar-ho en un exemple banal ara, però espero que em perdoni el Miquel Maria que l'utilitzi d'aquesta manera, si és la Montserrat aquí, perdona Montserrat, però és era un bon exemple. En el cor grec del professor Casals hi batega l'ideal noucentista, sí. L'ideal noucentista de Catalunya. Si deixem-ho aquí, no? Anem una mica, ja hem passat molt del temps. Moltíssimes gràcies als tres ponents i a tothom, que ha estat una tarda fantàstica. Moltes gràcies. Gràcies.